Hi ha gent que dedica tota la seva vida a llegir, estudiar, aprendre, investigar sobre una disciplina. Però tu, sense problema, tot fent un cafè a Twitter, t'atreveixes a posar en dubte la seva opinió. Molt bé. És que jo vull opinar, sóc persona... Sí, una persona que no en té ni idea d'allò. No necessitem la teva opinió. De fet, és molt millor si no dius res. Si pots, calla. Home, però és la llibertat d'expressió. I no hi ha llibertat del silenci? El que abans se'n deia una conversa de bar, ara s'ha convertit en la tònica general. Tothom opina de tot. I això crea problemes. La desinformació és un dels principals mals que patim. I nosaltres mateixos som generadors de fake news. Allò d'una veu autoritzada pràcticament no existeix i ho hauríem de recuperar. Tothom en sap de futbol, de pandèmies, de geopolítica, d'educació. És un desastre. Què li dius a algú que opina sobre el que tu domines? No saps què fer. Com dialogues o tens un debat amb la ignorància? L'altre dia algú em va dir que... Però aquest algú en sap? És una font fiable? Segurament no. Un gran exemple són els fòrums o els xats. Algú fa una pregunta i la majoria de respostes són no ho sé, però em sembla que... I una mica més avall ja comencen a insultar. Calla, no diguis res si no en saps. T'estimem igual. Això crec que és perquè necessitem reconeixement constant dels altres. Els likes són com una droga. I si no en tenim, ens sentim malament. Però no us fa vergonya fer el ridícul. Això no. És meravellós escoltar algú savi. És una mostra de respecte, d'admiració, d'humilitat. Però no som humils. Els processos de presa de decisions assemblearis són un drama quan la gent no té el mateix nivell. Això és la diversitat. Jo penso que és més imbecilitat. Quantes vegades no entenem per què s'han pres decisions? Però si ho fem entre tots millor... No sempre és millor. A mi m'agrada que la gent que lidera sigui competent. I si jo no ho soc, obeeixo. Obeir és una paraula en desús. Tots volem decidir, i així no es guanyen les guerres. En una guerra n'hi ha uns que manen i uns que obeeixen. És així, perquè sense coordinació i estratègia no funciona. Però en àmbits professionals, associatius o socials no obeïm. Ens sembla que si no opinem, no som ningú. No confonguem participació amb opinió. Tu pots ser una persona molt important d'un projecte sense ser la persona que pensa l'estratègia. El teu paper serà molt important si fas el que toca, no el que creus que caldria fer. Jo havia pensat que era millor... Aquest és el problema, penses massa. A banda d'això, normalment les opinions, sobretot a les xarxes, són des de la ràbia i des de l'odi. Sovint sense tenir tota la informació. Gairebé mai confiem en que aquells que han decidit allò saben el que es fan. I ens sentim valents per posar en dubte hores i hores i hores d'aprenentatge i reflexions. De veritat això és una conducta responsable? És que la majoria de líders són inútils. Amb això podríem estar d'acord. Però tu ets millor? Si ho ets, posa-t'hi. Si no, calla. La gent jove segueix aquests patrons perquè els veu en nosaltres. Quan opineu dels seus professors, dels seus entrenadors, dels vostres jefes, com voleu que respectin els altres si només fan que sentir insults als que lideren? Us hauríeu de fer una pregunta abans d'opinar. Què haurà pensat aquella persona abans de dir o fer això o allò? Hi ha alguna cosa que no sé i que potser és important perquè això sigui així? Opinions les justes, que parli qui en sap. Això sí, del meu vídeo podeu opinar i fer comentaris. No us ho tindré en compte.